El carrer Santa Llúcia de Vilanova del Camí ja presenta grans deficiències de conservació i reparació en tan sols un mes des que es va inaugurar. L'obra nova, que ha estat integrada al Pla E del Govern Central amb un pressupost d'execució de més d'1 milió d'euros, té molts punts negres pel que fa referència a la seva construcció. En un dia de pluja com aquest que veieu a les imatges de la setmana passada, l'aspecte és de deixadesa. Clots ofegats d'aigua, els passos de minusvàlids es formen tolls, les tapes del clavegueram estan enfonsades i a la vegada mal acabades, ja que totes presenten un retall al voltant que denota que això no és una obra entregada en condicions. El que més sorprèn és la unió dels dos carrers, en la confluència del carrer Santa Llúcia amb Cristóbal Colom. L'encreuament està pitjor que abans de fer l'obra. Com podeu veure a les imatges, el quitrà està del tot trencat i els clots es veuen com si fóssim en un poble poc desenvolupat. Jutgeu les imatges vosaltres mateixos.